La plantilla d'Arts i Sants Urec es manifestarà demà dissabte a Granollers per reclamar el cobrament dels darrers salaris. L'Assemblea de Treballadores Afectades, que representa la major part de la plantilla, ha acordat recórrer la mobilització per denunciar la seva situació i exigir una solució digna per a aquest conflicte laboral que afecta una dotzena de treballadores. L'antiga Carn Torrents, actualment propietat de l'empresa Arts i Sants Urec S.L., està en ple conflicte laboral des de que l'actual gerència, a càrrec dels germans Puig Arderiu i Albert Subirats Calcedilla, decidís tancar totes les botigues que la mercantil tenia a la comarca aquest estiu. Arran d'aquests fets, i segons ja va denunciar la CNT, diverses treballadores es trobaven en una situació precària, sense feina i acumulant endarreriments en l'abonament de les nòmines. Segons el sindicat, després que la gerència especulés davant d'algunes treballadores amb la possibilitat de realitzar un ERTO fraudulent, finalment ha acabat per anunciar que presentarà un nou concurs de creditors. A més de la mobilització, que sortirà dissabte a 11:15 des del Teatre Auditori, el sindicat CNT del Vallès Oriental convocarà una primera setmana de boicots als interessos de la mercantil pels dies d'entre 3 i el 9 d'octubre i se centrarà a informar els principals clients que l'empresa té a Granollers sobre el conflicte laboral, en la seva majoria restaurants i escoles, a més de fer una crida a la ciutadania a no consumir productes que provinguin de l'empresa.